un partit que hem dominat durant tot ell, des de l'inici. Jo crec que hem fet una molt bona primera part defensiva. Ells han comès moltes errades, però en part jo crec que han sigut també perquè hem apretat molt a darrere i hem exigit, hem estat a prop, al límit, i jo crec que hem fet una primera part molt bona. Ens ha faltat una mica d'encert per fer la rodona, però hem fet una primera part per nosaltres ideal. Al tercer quart hem perdut una mica el feeling. La seva defensa ens ha aturat. La seva defensa ja amb Pietrus a dalt i ells ens han trobat el forat a la defensa nostra. No hem afluixat i sí, és cert que hem sumat a través dels 6 lliures i això jo crec que ha sigut bo, vull dir que no hem sumat de 3 en 3 i hem aconseguit mantenir la distància amb aquell tercer quart. A l'últim semblen distàncies que semblava que podíem ja tenir-lo però no estava assegurat. El partit s'ha tensionat molt. Ells han seguit sumant des de la línia o inclús després a l'últim moment de 3 punts i de fet a la segona part hem rebut 50 punts, no són molts punts i hem viscut una mica del treball de la primera part. Amb atac hem estat trobant el seu forat allà al mig de cistella, estàvem pressionant molt el que era tot el joc exterior i jo crec que hem fet mèrits per endur-se la victòria patint, però sense patir el patir d'altres dies. Sempre en distàncies jo crec que hem arribat a 8 punts i jo crec que hem fet, encara que la valoració no ho demostri, un partit molt millor que el rival i tinc de felicitar els jugadors perquè han donat un pas endavant amb la línia que hem parlat tota la setmana i satisfet també per poder dur a terme el treball de 6 dies d'estar amoïnats allà pel treball que vam fer l'últim partit i amb ganes de referendar una mica que som capaços de fer-ho millor que ho estem fent. Alguna pregunta? Sí, Salva, bon dia. Comentaves el fet ara que estaves satisfet de poder haver acabat amb aquesta victòria després del treball dur de tota la setmana. Una mica, què és del partit d'avui, del partit en si, del joc, amb el que més satisfet te'n vas? Estic satisfet de la victòria per una banda, però que és resultat del treball que hem fet a la primera part. Jo crec que a la primera part hem fet un molt bon treball defensiu. I és el que hem estat reivindicant durant els últims dies. Som la pitjor defensa de la Lliga i això no té... Pots amagar-te o pots dir que si juegan más posesiones, el otro juega menos, però al final són els que hem jugat 3 pròrrogues, és cert que hem jugat 15 minuts més, però som la pitjor defensa de la Lliga. I jo crec que hem entès que per tenir opcions a qualsevol partit, sigui del nivell del rival que sigui, tenim de fer un treball col·lectiu, individual, primer, i després col·lectiu. Jo crec que l'equip ho ha entès. I aquesta resposta d'aquesta primera part per a mi és un missatge, no sé què, normalment guanyaràs si guanyes de 20, però pots perdre. Però és un missatge positiu de cara a veure que l'equip ha reaccionat i de moment hem entès que la nostra... el sortir endavant i evolucionant passa per ser més compactes, és un equip que es reconegui, sobretot a nivell defensiu, i no el que vam fer la setmana passada. En aquest cas estic content per això. I Salva, en aquest sentit, amb això mateix que estaves comentant, hi ha hagut un parell de moments en què potser el València ha rebaixat la barrera dels 10 punts, aquesta barrera que s'anomena psicològica, i el teu equip en cap moment s'ha descomposat, sinó que ha tornat un altre cop a reaccionar. Això realment és una cosa que ara mateix és mental i ja ho esteu tenint més sistemàticament? Això depèn del partit i després depèn dels jugadors. Jo crec que l'Oliver ha fet un gran partit en aquest sentit. Ens ha donat estabilitat, experiència, en gestionar partits, o moments, no partits, sinó estones del partit, que sí que és cert que tens de, entre cometes, gestionar i atacar els punts dèbils, saber quan jugar, i en aquest cas jo crec que he fet una bona tasca
una gran tasca amb el que és el control del ritme de partit. El que passa altres dies ho desconec, és a dir, avui ho hem fet bé i esperem seguir amb aquesta línia. A banda de tot el que acabes d'explicar, el fet de guanyar el València, que és un equip que avui, si guanyava, es classificava per la Copa del Rei, diu, suposo, també molt del joventut, no? Intentar, clar, ells es jugaven la vida, més se la jugava el joventut, que està molt necessitat de victòries, però una mica qui ha portat el ritme del partit ha estat la penya. No sé com ho podries valorar, això. Bueno, nosaltres hem gestionat millor o hem sapigut preparant-se millor el que significava el partit. Home, a nivell de valor, diríem, de transcendència, evidentment que per ells era més, el que dona, la premsa, el que sortia demà, qui s'ha classificat per la Copa i qui no. Nosaltres, en definitiva, era sumar la sisena o no, que és una victòria. Estem contentíssims perquè a hores d'ara ja valorem el que és cada dia una victòria, el dia que l'aconseguim, després de 3 derrotes. Però és cert que l'equip ha aconseguit assumir i saber gestionar també la pressió que significava per nosaltres i que significa estar on estem classificats i en aquest sentit ho hem gestionat millor nosaltres, el tema mental, el tema d'introduir-nos i de posar-hi el còctel que cal, que no només per posar-hi cor guanyar-se un partit. Hem fet, jo crec, una gestió millor d'aquest tema, els jugadors s'han portat molt bé i hem fet un molt bon partit en aquest sentit. Moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies.